Hi ha una cosa que jo he plantejat al començament que em sembla que no ha acabat de quedar clara i em sembla que afecta a tots tres, els tres que tinc aquí. No? Sí, sí. I a veure, fa uns anys el president Maragall va parlar d'una cosa que se'n deia l'euroregió catalana, no? Que hi havia, o sigui, ell pensava que s'havia d'augmentar la massa crítica, o sigui, Catalunya era un país petit, un país encongit, un país petit, però a més poc poblat, o sigui, amb poca massa crítica, i per tant que calia eixamplar les fronteres. Ell ho deia des d'un punt de vista econòmic i sobretot des d'un punt de vista aeroportuari. No? O sigui, l'aeroport de Barcelona serà potent si té molt de client, llavors aquest client l'hem d'anar a buscar fora. Llavors, si Barcelona es converteix en capital d'una euroregió que vagi de Toulouse a Montpellier i d'això doncs podrà agafar força. I això és la pregunta que anava implícita en el que jo he començat a dir. A veure, Barcelona és prou potent? O sigui, necessita massa crítica? Vaig a posar un exemple teu. El Festival Shakespeare. Hi ha un, i això també va per tu, Àlex, i també per tu, Mateo. No, tot. O sigui, hi ha un municipi turístic de la comarca del Maresme que decideix fer un festival Shakespeare. Per què? Doncs perquè com que a l'estiu venen molts turistes anglesos que parlen en anglès, doncs els interessarà en Shakespeare. Naturalment en aquell municipi els turistes anaven per una altra cosa i el festival Shakespeare fracassa. Aquest festival l'agafa la capital de la comarca, que és Mataró. Pensant-se que, com que és capital de comarca, 120.000 habitants, el doble de Girona, o sigui, el doble d'una ciutat que fa el temporada alta i que és un èxit, i el Festival Shakespeare tampoc no funciona i desapareix, o sigui, es deixa de fer, a partir d'aquest any ja no es fa. A la mateixa ciutat, o sigui, Mataró fa un festival que es diu Cruïlles, transversal i de les diferents cultures, fracassa, no hi ha prou massa crítica i se'n ve a Barcelona, o sigui, l'entoma a Barcelona. Això va per el que tu deies, perquè posa una mica en qüestió el que tu deies, també posa una mica en qüestió, Àlex, el que tu deies, i t'increpa a tu, Mateo, en dir, a veure, la massa crítica d'aquesta Barcelona que s'internacionalitza, que no ha de mirar només el territori, però que sí que s'ha de mirar el territori perquè Barcelona té un territori a darrere, a veure, on l'hem anat de trobar? O sigui, aquesta Catalunya puja dalt d'una muntanya i què veu? O sigui, què veu al seu voltant? Cap on ha d'anar? És una pregunta que us faig. Ei, curta, la resposta? Bien bé. Més que la meva pregunta. Jo crec que, i basant-me també en la teva, en el que has parlat, Santa Susanna crea un festival Shakespeare. Qui cony el demanava aquest festival Shakespeare? Els turistes no demanen res, van al sol. No el demanaven, va ser... Hi ha alcaldes que tenen lideratge. Exacte, hi ha alcaldes que tenen lideratge i a vegades etcètera. Qui demanava el temporada alta? Qui demanava el temporada alta? Probablement que temporada alta, i en tot cas em sembla que això ell ho contestaria millor que jo, no? Qui demanava temporada alta? A veure, molt ràpida aquesta contesta. Primer recordar que Pasqual Maragall, a qui m'estimo bastant, ens va prometre que doblava la cultura i mai ho va complir, ni ell ni els que van venir després. Ja que parlem de cultura, perquè això sí que ha estat gros. Estem parlant de que jo ara no sé els números, el secretari general ho deu saber millor que jo, però no arribem a l'1% del pressupost de la Generalitat quan la majoria de països estan al voltant del 4%. I realment la cultura no és d'aquells territoris, d'aquelles parts del pressupost que s'hagi de deixar l'Estat només. Vull dir, em sembla que estem parlant de... Estem aquí fent unes reunions quan el que falta és caler i estem parlant d'una petita caixa comparat amb tota la resta del pastís. Doncs espera, llavors introdueixo una altra cosa. A veure, aquest que l'hem de portar nosaltres o l'han de portar els altres? Perquè, a veure, jo el que pregunto, i també em refereixo a tots, si Barcelona, això també s'ha dit a totes les taules, la Generalitat ha de pagar, les institucions han de pagar, i per què no ens paguen els altres? Escolta'm, el Parc Güell el paguen els japonesos, la Sagrada Família la paguen els japonesos. O sigui, el poder d'atracció
de Catalunya també ens ho podrien pagar els altres. O sigui, la cultura, una part important, ens la podrien pagar els altres. Això és molt perillós que estàs dient. No ho sé si és perillós, jo t'ho pregunto. Si tot depèn del comerç, si ajuntem cultura i comerç, anem per camins molt perillosos. Escolta'm, perdona, pensa que com que anem molt picats, no puc matisar, però no és tan perillós el que dic. Que els paguin els japonesos i llavors els haurem de fer flamenco cada setmana. Pot passar com el... Amb tot el respecte, oi que funciona? No, però que funciona, jo no tinc cap problema, Sí, no, perquè tu saps que els japonesos saben apreciar el bon flamenco també. No, però tu saps que... Nois, una mica d'ordre, No em malinterpretis. Va, Cabrera, un moment. Ninguno. No, ninguno. No, te digo que solo. Jo et dic que el teatre, als japonesos, no els interessa gens, el teatre que fem aquí. A veure, Rigola, no t'ho agafis per la punta, ja m'has entès el que volia dir. No, si ho faig amb tot... No, després, si vols en parlem, però no me l'interpretis. No tinc res en contra del flamenco i m'agrada molt. Vull dir, estic parlant d'una cosa que funciona comercialment i que hi ha coses que no funcionen comercialment. Ningú t'està dient que sigui bo o dolent perquè funcioni comercialment. Ja ho he dit al principi de tot, la qualitat no té per què anar separada de la comercialitat. Ara, no obliguem a que tot el que sigui comercial hagi de tenir qualitat, ni que hi ha coses que poden tenir molta qualitat i en canvi no siguin comercials. Ho he explicat abans. Festival Shakespeare, si vols en parlem també una mica. No, però és molt ràpid el del Festival Shakespeare perquè segurament com neix el Festival Shakespeare neix d'una altra manera, és igual, neix perquè hi ha unes persones que ho volen fer, com sempre, igual que temporada alta. Neix perquè hi ha una persona que s'entossudeix a fer un festival i comença posant diners de la seva butxaca perquè vinguin 3 espectacles. Això es va fent gran i finalment funciona. El Festival Shakespeare hagués pogut funcionar, no ha funcionat. Era una mala idea? Jo crec que no. Finalment, els projectes sempre depenen, a part d'un pressupost, és de qui hi ha darrere. I això també és molt important. No deixar de creure en un projecte, sinó que potser no hi ha les persones adequades. Abans de fulminar una cosa, jo hagués sigut partidari que si no els agradava com s'estava portant aquest festival, haguessin canviat. Ja està. No, jo segueixo... Aviam, intento respondre la pregunta que tu has dit de la massa crítica i tal, no? Doncs jo diria que clarament no tenim massa crítica. És evident que no tenim massa crítica per moltes coses. O sigui, no cal... Jo diré diverses coses, poder una mica... Una, que no tenim massa crítica. Dues en paral·lel, però no és que no tenim nosaltres, que no en té ningú. O sigui, no som una rara avis de l'assumpte. No en té Holanda, que són 15 milions, no té Suïssa, que són 7, i no té, jo diria, ningú en el món globalitzat. I això és una de les característiques i de les condicions de la globalització, diguem-ne, i la diferència del món, diguem-ne, colonial o preglobal. O sigui, que no tinguem nosaltres, jo diria que és una condició que no és que no en té ningú, diguem-ne, no en té ni Amèrica, ni Estats Units, llavors ni Xina, que és molt dependent de moltíssimes coses, etc. Això, una primera qüestió. Llavors, també diré, i una cosa com més personal i més directament artística, entre cometes, que jo crec que un discurs intel·lectual i creatiu difícilment es fa en aquells moments si no és global, si no està arrelat en un territori però amb voluntat de llançament a l'exterior. Això és una condició també diferencial del nostre món contemporani. O sigui que ja no estem... Gaudí, per exemple, podia produir edificis sense sortir de Reus, de Reus i després de Barcelona. Això ja no és arqueologia en estat pur, ja no és possible. Crec que ja no és possible. Fins i tot en aquell moment un discurs artístic i creatiu té com a interlocutor el món. No és només el seu entorn petit, sinó que el seu discurs està adreçat al món. Això a partir d'aquí suposo que em direu que no i tal, i probablement tingueu raó, però
Al meu entendre és així. Això no vol dir, quan millor tinguem un país a darrere com una base sòlida, activa, intel·ligent, qualificada, millor podrem produir aquests discursos, però el nostre referent és aquest exterior, diguem-ne, dintre del nostre interior. Això, podria tenir només, però no ho faig. Però això amb arquitectura és possible. Arquitectura, Sí. no, deixa'm fer digues, sí. una cunya. L'arquitectura és una activitat, però jo crec que a totes passaria igual, però jo diria la que jo conec. És una activitat globalitzada des de l'edat mitjana, diguem-ne. L'edat mitjana, el Sagrera, que era el gran arquitecte mitjaval de la Mediterrània, del segle XII, va treballar a tot l'arc mediterrani. Els constructors de les capelles lombardes, els mestres lombards, feien les esglésies romàniques. El Bernini, que se'n va anar... O sigui, hi ha una tradició de producte intel·lectual en relació amb el món, diguem-ne, i això amb una punta, diguem-ne, però bueno, que això, el Le Corbusier operant parlant dels anys 20, diguem-ne, dels anys 30. O sigui, hi ha una tradició com d'interconnexió activa, intentant llançar idees i construir edificis en relació amb mons concrets i amb una idea... A partir d'aquí hi ha molta història que podríem criticar i jo estaré d'acord també. Però diguem-ne que hi ha una voluntat, i la cultura igual, i amb el món cultural també, que és el meu entendre, la pintura, el Miró perquè se'n va a París, diguem-ne, el Miró perquè opera des del Miró, per dir un dels nostres exemples, o d'altres, o el Chillida, o operen des d'un lloc, operen des d'un altre. Sí, però saps què passa? Que Miró, en Chillida, i el paisatge de la Garrotxa, i el paisatge de Tremp, i tot això, no, és una cosa visual que tu mires i ho entén tothom, i l'arquitectura també. Al teatre hi ha la qüestió de l'idioma, en la festa hi ha la qüestió de les claus d'entendre, i no sempre funciona. O sigui, hi ha uns llenguatges artístics que funcionen, això que dius tu, i amb uns altres o no funciona o és molt més difícil. Això podríem discutir-ho. No, podríem discutir-ho.